He asistido a 150 directores, ni a una mujer. Es que no hay mujeres en la ópera. Dicen. El 1% de las mujeres son directoras de orquesta, el 1%. Dicen. Para mí es muy importante que el Festival de Peralada haya programado esta temática, que suele ser polémica en algunos sitios, ¿no? Dicen. El tema de Don Juan, la mujer, el feminismo. Algo. Compositora mujer, directora de orquesta mujer, directora de escena mujer, escenógrafa mujer, figurinista mujer. Y sobre todo poder trabajar con mujeres creo que le da todavía mucho más magia. No puedo leerte. Somos 9 mujeres en puestos de importancia, que es muy extraño en el mundo de la ópera. Per nosaltres és una cosa, d'alguna manera, òbvia, natural, una cosa que necessitem. La meva infantesa la passo entre Tona i Barcelona. A Tona és on vaig créixer i on vivia també la meva família i segueix vivint la meva família materna. I llavors jo tenia l'àvia Neus, l'àvia materna, a Tona i tenia l'àvia Maria a Barcelona. Llavors, molt sovint anàvem a Barcelona a fer coses de ciutat, perquè realment Tona és un poble on no passen moltes coses, és un lloc de silenci. Es va fundar una coral de l'escola, la Coral Estrella, que la dirigia la Eva Ventura. Vaig demanar de seguida d'anar-hi. Bastant de seguit també vaig dir que volia tocar el piano i que justament l'àvia Neus em regalés un teclat Casio de 2 octaves, tecles ben petites, i així va començar tot. Em va marcar molt 2 mestres. La primera és l'Eva Ventura, va arribar a Tona i va fundar aquesta coral, realment des de l'emoció de voler-ho fer, no? I també la Montse Campderós va aparèixer a Tona i va fer aquesta escola de música, que era l'únic que hi havia en aquell moment, era a casa seva, era a la planta baixa de casa seva, on hi havia el seu garatge, no? Llavors no podia aparcar el cotxe més a dins, perquè era una de les aules que teníem de llenguatge musical i de més. L'Helena va venir als 9 anys i va estar 9, 10, 11, 12, 4 anys aquí a l'escola. Ella, quan fèiem dictats, és que era oïda absolut. També és una nena que toques el piano i et diu totes les notes. Com Mozart, que va anar al concert i va estar escoltant-lo i va arribar a casa seva i ho va escriure, doncs més o menys. Era especial l'Helena. Ella tocava alguna peça, que recordo Schubert. El tocava més ràpid o més lent, això hauria de ser més lent. Ella ja tenia un criteri, no? I a vegades també, que això me'n recordo molt, els finals a vegades no li agradaven. Ostres, Montse, no podríem acabar així, mira, i ho tocava. I dic, oi, doncs m'agrada. Va veure una cosa en mi, no? Que no sé si seria talent, però potser il·lusió o ganes. I sempre em va apoyar molt per això i de seguida em va dir, escolta, tu hauries de no només venir a classe de piano i prou, sinó al final de curs anirem a Barcelona, al Conservatori del Liceu a Urquinaona i faràs exàmens. I jo, sí, i vaig demanar-ho molt, no? Llavors amb la Montse, jo em passava mitja setmana amb la Montse al final. Com que venia molt, perquè, va, Helena, va, que pot venir l'Helena, tal, perquè, bueno, feia 2 hores, però venia, perquè havíem d'ensejar o el que sigui, i bueno, per aquí a casa, amb el gat, també amb la meva filla, que quan va néixer també, com una més de la família, l'Helena. Montse, és que d'aquí a poc ja farem l'òpera al Festival de Peralada. Et ve de gust venir? El dia que vam anar, bueno, que li van atorgar, doncs,
el de Peralada, i bueno, tot això va ser brutal, perquè el dir-me, perquè clar, a veure, una escola, jo no era un conservatori, perquè el conservatori sempre surten del conservatori, no?, els nanos més bons, i clar, de la meva escola de música, que, uai, a més que ell em tingués tant, és un orgull bestial. I llavors hi va haver com el moment de dir, jo vull ser músic, però no sé quin tipus de músic vull ser. Perquè em semblava que tocar el piano, sincerament, era horrorós. Com aquesta vida com d'aquest tipus d'intèrpret no la volia fer. I després, no sé com, se'm va acudir compondre, se'm va acudir fer-ho un dia, i em va semblar que era molt interessant allò i que ho volia aprendre. Al Conservatori de Saragossa vaig entrar en llista d'espera, però em van trucar. I a la vegada Saragossa no té orquestra, però té un auditori fantàstic. Però no té tantes institucions culturals, per tant, bevien molt del que passava al conservatori. Em sorprèn molt tot el que fa l'Helena amb la seva joventut, com per exemple un projecte amb orquestra, soprano, i hi havia tota una dramatúrgia. I això era un exercici de classe que en principi era escriure per orquestra i ja. I l'Helena havia fet la dramatúrgia, havia tingut l'interès de buscar una soprano, de fer tota una mena d'òpera no escenificada. Algú que fa això és algú amb un potencial enorme. Amb ganes de conèixer música diferent, amb ganes de conèixer també institucions acadèmiques diferents. Jo volia marxar a estudiar fora d'Espanya. Em van recomanar el Conservatori de Colònia perquè és, per molts motius, és la universitat de música més gran d'Europa i té una aula de composició molt bona, però també és un lloc com interessant perquè a Colònia reuneixen molts ensembles de música contemporània, el circuit és molt gran i em va captivar molt. Bona tarda. Ens complau donar-vos la benvinguda a l'acte de lliurament de la segona edició del Premi Carmen Mateu. Per dir-ho clarament, presentem un premi per fer possible l'impossible. Carmen Mateu és un premi en el que es valora, per suposat, i principalment el talent. I la importància que té és que dona un espai perquè un creador o creadora jove pugui presentar una obra nova y de una magnitud segurament més gran que les anteriors. Llamar al escenario a Elena Cánovas, ganadora de la segunda edición del premio Carmen Mateu Young Artist European Award Opera and Dance. Estàvem en pandèmia, al maig de 2021 Alemanya encara estava patint molt, i vaig tenir el meu Zoom, la meva classe online amb el meu professor, i enmig d'aquella classe que estava fent em va trucar un número d'Espanya, i clar, jo vaig veure aquell número i vaig pensar és el que em penso, i era l'Oriol Aguilar comunicant-me que havia guanyat. Ella va tenir una reacció molt maca, dir, soc jo? Segur que soc jo? Em vaig quedar com tan sorpresa i tan en xoc i em vaig emocionar tant. Me hace muy feliz recibir este premio, me hace muy feliz porque tengo mucha energía ya para trabajar realmente. Es como lo que más ilusión me hace, como pensar el que voy a hacer esa ópera, que va a sonar en Paralada, que va a sonar en Liceu y en el Real. El cert és que es va imposar a moltíssimes candidatures, crec que de 15 països d'Europa, però el jurat va identificar que Helena posseïa un llenguatge propi, diferent i amb entitat. El jurat vam veure en l'Helena una gran aptitud perquè té curiositat, té força, té capacitat d'organitzar equips i això són atributs superimportants en l'àmbit de l'òpera. Això que està passant avui
és una cosa com molt bonica, molt estranya, i que jo segueixo sent l'Helena de Tona, que viu a Colònia i està moltes hores a casa seva, amb ulleres i amb el cafè al costat, component sense parar, no? Va ser una revolució molt forta. O sigui, va començar una onada de coneixements que no havia vist venir mai. Començo a fer una recerca d'escriptors que m'interessen i aquí arribo en el que jo dic el laberint de la Viquipèdia, de links de noms que no havia sentit mai, no? de moltes escriptores, i totes amb una cosa interessant i similar, que és que aquests articles de la Viquipèdia tenien sempre molt poc contingut. No? 25 de febrero de 1929. Doña María del Carmen Díaz de Mendoza y Aguado. I arribo a una dona molt peculiar, la Carmen Díaz de Mendoza y Aguado, comtessa de Sant Luis, que em crida com molt l'atenció, no? Mujer inteligente, fecunda y sincera. Esclava de su idea feminista. Devoción por el engrandecimiento de la cultura. Me doy de cabezazos contra la pared pensando cómo es posible que esta mujer haya pasado desapercibida. Educación feminista. Política feminista. Llegeixo que era una dona noble, amb connexió a la seva família amb el món del teatre, i que va escriure 2 textos, i un d'ells es diu Don Juan no existe. I jo vaig veure això i em va cautivar, i va haver com un magnetisme molt interessant, no? Ella fue en primera línea de batalla y sufrió los efectos de su lucha. Autora de artículos y cuentos. La defensa de la mujer, la igualdad, el aprecio obligado que todo hombre ha de tenerla, dificultades. Y todo esto circunvalado de alguna manera por el hecho tan extraño, cuando menos, de que exista una obra que se llama Don Juan no existe, que no se encuentra en ningún lado. Y esto es lo que a nosotros nos pone las pilas, ¿no? Si aquest text no hi és, no em frenarà de voler explicar aquesta història, no? I inclús pot ser que sigui una cosa que sigui interessant donar-li la volta. I aquí comença una mica com tot el procés creatiu. Hoy se ha verificado el entierro del cadáver, mas, por expreso deseo de la finada, nadie tuvo conocimiento de la hora. Cuando recibí este email, lo primero que hice fue leer las 2 primeras líneas y luego cerrar el móvil. Además, estaba comiendo sola en un sitio, cerré el móvil y ya dije, esto, a ver si es verdad. Y lo volví a leer y ya leí con calma, así que con mucha alegría, porque yo ya sabía lo que era el Festival de Peralada, ya sabía la proyección tanto nacional como internacional que tiene, y bueno, es un regalo, es un premio y así lo estoy viviendo. Yo creo que ha sido bonito. Sí, ¿quieres ver otro solo más? ¿Falta Tenemos alguno? que ver el dúo de Bernat i Helena. Vale, pues venga, lo vemos. Vale. Jo sempre sóc a la que miren quan s'ha de fer una pregunta i s'ha de prendre una decisió, però molt sovint també sóc la que diu feu, no? Si no m'agrada ja em queixaré. Perquè de nou sento l'òpera i per mi només té sentit fer òpera si la fem amb equip. Y yo creo que hemos sabido engranar muy bien las cosas, porque yo he visto que yo tengo como mis propias propuestas musicales, pero ella tiene todo tan claro que hay veces que no me las compra, pero otras sí. No sóc la que pren les millors decisions sobre il·luminació o sobre el que passa a l'escenari, i m'agrada sentir com aquesta cosa com de la creació grupal, i m'agrada parlar amb tots, m'agrada preguntar, veure com reaccionen les persones que estan a la sala, ¿no? A mí me encanta esto del compositor vivo, porque realmente formar parte de una creación y poder hacerla viva aquí, teniéndola a ella al lado, que te va a decir si es su idea o no. Te imagínate poder tener aquí a Beethoven al lado y que te diga, no, esto aquí es así, no, esto de esta forma. Pues también es un regalo poder tenerla a ella aquí. El tararata, o sea, ha salido la vez que mejor, hay margen para mejorar,
pero quedava como bien en su rareza. I jo crec que la meva música, tot i no desprendre's d'una qüestió experimental, en l'harmonia, el timbre, en la forma, intenta connectar molt amb els sentiments. És a dir, quan jo componc òpera, de seguida veig els cantants, de seguida m'imagino com es mouran i intento també donar un altre cap al text o ajudar al text. Els aspectes que més m'interessen de l'electrònica són aquells que jo considero que és com una ampliació de l'intèrpret, no? I és interessant perquè és possible que hi hagi molta gent al públic que no la senti, aquesta electrònica, perquè realment aquesta electrònica el que fa és reproduir i processar el que acaben de fer o les veus o els instruments. I per mi això era una cosa que connectava molt amb el que expliquem, perquè al final expliquem una història d'una comtessa que no existeix, expliquem una història d'un mite que potser sí que existeix, i aquesta idea com de què és aquí, què és virtual, què és presència, connecta molt amb el que passa amb l'electrònica, no? Lo que se le ha hecho a la mujer es borrarla, ¿no? Pero yo no podía borrarla a la soprano. Entonces pensé, bueno, pues la tapo de negro, la tapo de tinta, la tapo con agravios que se le han hecho a la mujer, con obstáculos que se le han puesto. Pero sí que era importante para mí que hubiese como el camino que nos han marcado, con al final las escaleras, porque al final pues sí hemos mejorado y sí estamos subiendo las mujeres. Y estas plataformas de metacrilato son el famoso techo de cristal. Para mí es un grito feminista, porque en ese aspecto tiene que ser muy potente y peleón, porque el tema está complicado todavía, digamos. Traidora, embustera, siempre impostora. Has sido condescendiente con los cabezas. No puedes sacarme de esa cabeza. De las mujeres pudientes. Hoy es el día del parto, digamos, y de tu niño, y el que nosotros te hemos ayudado a sacar, queda un poco raro. Nos resistimos a las primeras lágrimas de la noche. Realment, compondre una òpera i veure-la néixer el símil del part és un símil molt adequat, trobo. Són uns dies molt especials, molt intensos. Des que hem arribat aquí a Peralada també ho fem tots junts, anem a fer cafè junts, esmorzem junts, i encara que vulguem desconnectar, tenim tantes ganes de fer aquesta òpera bé que al final surt a totes les converses, no? Llavors és molt intens, realment, i superespecial. Porque nos da tanto miedo el grito de las mujeres. Ha debido provocar mi texto una gran vergüenza en todos aquellos hombres que se empeñan en ser piedras. Don Juan, para no existir, está en todas partes. La ópera es, como sabemos, un medio caro. El dinero que se invierte es dinero que se tiene que invertir sabiamente, digamos. Y hacer una inversión en esto es muy valiente y es muy futurista, digamos. Para mí es lo que tendría que ser. El Premi Carmen Mateu no és un segell, és que és donar vida a música nova, que això és el que més necessitem. Creo que es una de las oportunidades más maravillosas que el Festival de Peralada junto al Premio Carmen Mateu ha generado. Poder crear algo nuevo. I com d'important és cuidar aquests moments, cuidar aquestes iniciatives, perquè així també creixem com a societat, ¿no? Es muy intenso y el final es... El final es muy fuerte. Creo que cada vez que lo hacemos lloramos. Todos, claro. Molt sovint ploro i m'emociono.
I crec que tot això és part del que jo m'emporto. I el que passi després del dia 8, bé, serà com una altra cosa, no?